I a l'apartat de mocions, tots els partits van fer les seves demandes. L'equip de govern va presentar una moció per la modificació del sistema de repartiment entre els consistoris catalans dels fons procedents de la taxa turística. Aquest punt es va aprovar amb el suport d'Esquerra i els vots en contra de la resta de partits. Hi va haver unanimitat en la proporció de 3 mocions més. Una de la CAC, de suport al Correllengua, la del grup municipal de la CUP, de suport al poble rifeny, i per últim, la d'Olot en Comú, que va proposar millorar i conservar les fonts públiques de la ciutat. D'altra banda, l'equip de govern va tombar la moció d'Esquerra Republicana que demanava fer una diagnosi dels immobles i locals comercials buits del nucli antic.